Hola, anem a començar, encara que som poquets. Gràcies per ser aquí. Tenim aquí en Joan Sivina, que ens explicarà el tema de les tecnologies 3D de fabricació additiva. Us presento una mica el seu currículum i després per què està aquí en aquest projecte. ¿Vale? Ell ha estat direcció d'art de TV3 durant més de 20 anys des dels inicis, per tant és el pare de tota aquesta riquesa gràfica, visual, artística, perquè va fer escola i va formar a tots els dissenyadors i realitzadors de TV3 i que perdura el seu rastre. És arquitecte de formació, però sempre s'ha dedicat al que en diu ell arquitectura efímera. No? També com a cap de direcció artística, doncs era cap de decorats, de vestuari, de caracterització, il·luminació, etc. Després va fer un camp, és el pare del Club Super 3, etc. Va experimentar programes amb realitat, amb personatges virtuals, va ser el primer de fer un programa contenidor de Televisió Espanyola amb tots els personatges virtuals en lloc de reals, i després, ja a partir del 2000 i poc, va començar a fer museus interactius arreu del món. Entre ells, un dels primers que va, bueno, abans d'això, quan ja estaves a TV3, va fer el Cosmocaixa, el que primer en dèiem Museu de la Ciència. I a partir d'aquí, doncs, a Brasil, a Lisboa, a Alemanya, va guanyar el premi, el millor estand de l'Expo de Xangai per l'estand dels Emirats Àrabs, que era una dona meravellosa, però que després va produir l'estudi Foster, i ara segueix investigant en tot el que són noves tecnologies i expressions artístiques avançades. No? En aquest moment doncs, estem aquí perquè està en un projecte d'impressores 3D de fabricació additiva, on estem intentant imprimir instruments amb tecnologies 3D. Arrel del projecte, que també presentarà l'Antoni Madueño després i que és el que faran el concert, que és un projecte on s'ha escanejat la portalada de Ripoll i a partir d'aquest escaneig els instruments romànics s'han pogut reconstruir en fusta i escoltarem el concert amb els instruments que ha reconstruït un luthier a partir dels treballs digitals de l'escaneig de la portalada. I com que ja tenim la feina feta informàtica, ara el projecte vol caminar cap a aquesta part informàtica, aprofitar-la per imprimir els instruments en 3D. Veurem què passa i si d'aquí un any podem fer el concert de veritat. La veritat és que la intenció era que avui pogués sonar algun instrument, però amb Helvet Packard no hem acabat d'arribar a temps, però ell ja us ho explicarà. Vale? Bueno, gràcies per haver solucionat els 6 accidents que hi havia entre Barcelona i Vic. Heu arribat quasi abans que jo. Us ha dit, la Montse us ho ha dit molt bé, vull dir, aquest projecte de desplegar instruments antics, en definitiva, és un projecte que espero que ara esdevingui europeu. Hi ha els protagonistes del projecte, evidentment no sóc jo sóc el senyor de la tecnologia, o que intenta aplicar-la, per tant, jo sóc l'eina que farà que això segueixi i vagi endavant. Però bé, les eines a vegades també són importants. Abans de parlar-vos concretament de les tecnologies que volem aplicar aquí, sempre m'agrada centrar els projectes de què estem parlant. Per tant, encara que diguem que estem reconstruint uns instruments i després farem uns concerts, o jo volia intentar inaugurar aquesta setmana digital amb uns... No fent un concert amb instruments digitals com es fa pel impresos en 3D, perquè no té massa sentit copiar això i tocar-ho, sonarà fatal, però bueno, la intenció era, a partir dels models, també fer el mateix, però amb tecnologia digital, i aleshores segurament això ho podíem portar més a les escoles, perquè clar, aquests instruments, si us dic que tots comenceu a tocar-los, els autors del projecte es desesperaran, es tiraran dels cabells, perquè dius, això són peces de museu que porten 2 anys fent-les. Aleshores pots mirar de lluny i olorar. I en definitiva jo m'incorporo al projecte per intentar que les toqueu i que pugueu interpretar amb elles i les pugueu manipular i les pugueu muntar i veieu com funcionen, etc. El primer, us vull dir que estem fent el que se'n diu avui dia un producte cultural. Però és clar, un producte cultural és això? Sí, perquè l'any 2000 la UNESCO va decidir que hi havia béns culturals que esdevenien doncs, productes culturals, però també hi ha serveis culturals, concerts, events, etc., que també ho han unificat tot i, en definitiva, vingui de béns o vingui de serveis, a tot el que avui dia
posem en valor i transformem en un producte cultural bàsicament dedicat a turisme, avui dia, si no, no té sortida, doncs estem parlant d'això. Us faig dos minuts d'això i després ja passem al projecte. Espera't que m'han instal·lat això per aquí. Vale. Bueno, això era la pregunta de què són productes culturals i ara ho veurem. En definitiva, hi ha unes tipologies de producte, ja us deia, que uns venen que el seu origen són béns culturals i altres que són serveis. Si són dels primers, acabem fent visites a un museu, a una exposició, el que sigui. Després, una combinació de visites, així dic molt bàsic, però per saber de què estem parlant, una suma de visites seria una ruta, que sumaries tot de punts d'interès, i la suma de rutes li diríem una destinació. En canvi, quan parlem de serveis, doncs estem parlant d'elements que parteixen d'arts escèniques. Jo, per fer-ho més entenedor, us he posat... Quan parlem de visita, doncs evidentment, ja us deia, posarem museus, en aquest cas us he posat coses que tenia a l'abast, el Cosmo Caixa, una exposició als Països Àrabs, que era sobre medicina, però que és itinerant, s'entén que això és modulable. El que ell ha dit del pavelló d'Emirats Àrabs en l'expo, en aquest cas de Saragossa, això és una exposició de ciència del Cosmo Caixa, que deien música més música, i aquí s'estudiava tecnològicament tota la vessant de l'evolució, i vam fer fins i tot un exploting d'un violí, perquè el Jorge Wagner en aquell moment considerava que el violí era l'instrument pare de tots i mestre. Aleshores, això són, en definitiva, és un producte que el coneixeu molt, que és visitar una exposició, que és una de les coses que farem en aquest. I l'altre component és els que venen d'instal·lacions i events. Aleshores, us he posat una instal·lació d'una dansa amb fons, evidentment, o de mapping o de realitats virtuals a través de l'efecte ghost, etc., com eren els francesos. Això és dansa basada en instal·lacions que la llum forma part de la composició, allò ja sé el que és el Foro dels Baus, aquí hi ha les tecnologies més teatrals, no pas tant tecnològiques i digitals. Això és una instal·lació en la Tate, per tant estic parlant sempre de productes que formen part de les arts. En aquest cas a la Tate van fer aquestes pintures, el cop deia aquest que t'enganyi i et penses que hi ha un forat on no hi és. Això és el final d'una òpera, aquí no hi ha tecnologia, hi ha art. Això sí que hi ha tecnologia, perquè en el Cirque du Soleil l'últim espectacle que ha fet és Sparket, que en aquest cas hi ha drons que aguanten unes làmperes i volen i fan una dansa i llavors tot l'escenari les van... No us he posat vídeos d'això perquè només tinc un quart d'hora o 20 minuts, per tant... Us faig una menció i punt. El Cirque du Soleil, en aquest cas, us he posat una part tecnològica de l'últim espectacle, en canvi, quan vam fer Cuida'm, doncs, evidentment, la tecnologia era humana per damunt de la tecnològica. Bueno, hi havia tècnica, també, per fer això. Aleshores, situats aquí, us vull parlar d'aquest projecte, que us en parlarà, evidentment, el seu director i l'autor i el que realment... és el protagonisme de la història, despertant instruments antics que són una suma de dos productes. Per una banda, estem proposant un producte cultural que té un concert conseqüència de tota una investigació, i després té una exposició, per dir-li un nom entenedor, que això vol dir que, acompanyat de la demostració de com funcionen els instruments, doncs tot això ve acompanyat d'exposicions, de conferències, de trobades, de tallers a les escoles, etc. I això, bàsicament, és el que presentarem. Avui presentarem només una part de concert i la part de concert més humana, o sigui, la dels instruments autèntics, els de fusta, els que han estat 2 anys per aconseguir-los fer. Jo només diré 3 coses. Us parlarà, ja dic, més ell, l'Antoni, de tot el que ell pensa de tot el projecte, però bueno, el nom de Despertant Instruments Adormits jo també necessitava parlar una mica perquè l'aplicació tecnològica va molt lligada sempre a tota la conceptualització dels projectes. Per tant, passem a aquestes 3 preguntes, el per què. Per què intervenir amb ell tecnològicament en aquest projecte, cosa que a ell li posava els pèls de punta cada vegada que li parlava de tecnologia i d'imprimir instruments en plàstic, que deia. Doncs bueno, al final ens hem entès una mica. I perquè incorporem tecnologia digital al projecte, un projecte que ell mateix porta 2 anys i ens podria explicar tot el que ha fet i tot el que ha disfrutat sense cap tecnologia, la tecnologia de l'observació, del dibuix, de les hores, de molt estima en la feina. El nom, doncs, ve de Ripoll,
A Ripoll tenim una portalada, bueno, Ripoll és de l'any del segle IX, el Gifre el Pilós el va fer per augmentar les seves propietats. I aleshores aquest monestir, que la portalada està considerada romànica i està proposada com a patrimoni de la humanitat, està en procés, doncs dins d'aquest procés d'aquesta portalada, que avui dia està protegida per vidres, si ens posem a dintre i fem un 360 graus, veuríem això, doncs què li passa a aquesta portalada? Que dona la curiositat que té la Bíblia de pedra, que es diu. I la Bíblia de pedra de la portalada de Ripoll ens parla de moltes coses, de tota la Bíblia, de l'Apocalipsi, del Pantocràtor, etc. Però hi ha la casualitat que hi ha una sèrie d'escultures de la portalada que tenen instruments. I aquí és on intervé l'Antoni i el seu equip i comencen a investigar per arribar al que teniu aquí, que està exposat aquí, que després veureu com sona. Aleshores, per mi, de tota la història, quan em va explicar tot això, a mi em va frapar molt el dir que els instruments prenen vida i ens parlen i aconsegueix que sonin. El que passa és que a ell li preocupava molt, i això és cert, bueno, ell porta anys treballant el tema, una cosa que preocupa, tu recuperes un instrument antic i vols saber com sona, però sonava en un espai que avui dia no existeix. Fins i tot Taüll, quan vaig fer la restauració de Taüll, em va dir que sigui romànic. Això vol dir que vaig tenir que treure tot el que no era romànic. Mil anys d'història de Taüll, mira si m'havien passat de coses. Era romànic el moment que va néixer. Per tant, quan restaurem, el que posem és... fem la instantània del moment que volem. Vull la instantània del moment que va néixer Ripoll. Bé, doncs romànic. Vull la instantània de quan la gent vivia... Perdona, volia dir Pantocrà... el Sant Climent de Taüll. Quan es va reclamar Patrimoni de la Humanitat com a exemple de romànic, evidentment es va tenir que treure tot el que no era romànic i intentar portar el que quedava del romànic que s'havia escampat per les butxaques de tots els investigadors de l'època. Per tant, aquí agafem aquesta portalada que és romànica total, que està en procés, per tant, això és un acte que també ens ajudarà a posar-la en valor i que vegin que amb aquesta portalada passen coses. Un valor que se li ha donat és recuperar els instruments que consten en aquesta Bíblia de pedra, i això és el projecte, en definitiva, Despertant Instruments. A mi em va apassionar el tema i vaig dir, escolta, i quines tecnologies has fet servir per tot això? I ja us ho explicarà ell. Vull dir, totes menys les que jo intentava posar. Aleshores, per treballar aquí, hauríem de veure de les tres preguntes, la primera ja l'he contestada perquè es diu Despertant Instruments Antics, la segona és quina relació entre la música i el món digital. Doncs bé, hi ha una sèrie de tècniques que ens poden ajudar. Per exemple, bueno, el nom aquest de ternoperceptives, això no ho he sentit mai, però bueno, jo li deia tecnologies perceptives perquè havia treballat com a arquitecte i com a dissenyador d'espais, que l'acústica era molt important, fent el Cosmocaixi i l'exposició de música que us deia, em van ensenyar totes les tecnologies que hi ha i em deien tu parla per aquí i ara sonaràs com si estiguessis a l'Escala de Milán. Diu, canta, dic, no, perquè l'Escala de Milán, si canto jo, s'espatlla l'Escala de Milán. Però vull dir, si vols, posa'm el Cosmocaixi, cantaré aquí a la sala d'exposicions, i està, diu, no, aquí no cal que t'ho posi perquè hi ets. Però em podia anar posant, em podia anar filtrant la música, sintetitzant i generar el so que tindria. Tal. Per tant, aquesta eina, jo espero que les properes audicions, quan ja treballem amb aquest programa Europeu Vital, una de les coses serà escoltar com sona això aquí, i després veure la tecnologia digital, què pot ensenyar-te de com sonava això amb la reconstrucció d'un model de l'església X o de l'edifici mitjaval X. Aleshores, aquesta és una tecnologia, vull dir, n'hi ha més. En aquest cas, a mi m'interessava parlar d'escàners, els escàners 3D. Els escàners 3D, que ara estan tan de moda, bastant de moda el del mòbil, el que fem fotos i punt, el del fotoscan. Però bueno, a nivell professional hi ha els actius, que són els que ells generen una llum o una radiació determinada i en el rebot és quan llegeixen. En canvi, els que són passius són aquests que el 3D, o sigui, l'escultura està allà o el que sigui, l'objecte, i aleshores tu vas fent fotografies i hi ha programes que et solapen
calculen la suma de totes les fotografies. Una mica seria això que he posat aquí, o sigui, tens un objecte i tu vas fent fotografies. El secret està en que cada punt surti a 3 fotos. Això així és en plan nostre. Si aconsegueixes donar la volta en l'objecte que has d'escanejar amb el mòbil, eh? O sigui, la definició no depèn de la càmera, depèn de la quantitat de fotografies que fas. Vull dir que pot ser alta definició i treballar perfectament problemes d'arqueologia, de deficiències estructurals i tot el que vulguis. En el cas de Ripoll s'ha portat a terme, s'ha fet de dues maneres. Una es va fer ja fa temps i ara l'última que s'ha escanejat s'ha fet amb una càmera. El que passa és que s'ha fet, com que estava alt, primer es va aprofitar la bastida que hi havia, però després a través del Centre de Restauració de Béns Immobles de la Generalitat van contractar uns drons i amb un dron flotant van anar girant i van anar fent totes les fotografies. I quan ho vaig intentar utilitzar, perquè l'arxiu pesa el seu, vam veure que només arribava al 25% de la representació. O sigui, si augmentava el tamany real, s'empixelava la imatge. Dic, escolta, tanta tecnologia i tantes fotos, tanta cosa. Bueno, és que la màquina era super guai, tot era perfecte, però el zoom de punts que van fer no donava aquests 3 que us dic jo que té que haver-hi a cada foto perquè doni després un resultat perfecte. Avui no tenim temps de fer això, però si no ho fem mai un escàner, un dia que anem a fer això, agafem càmeres tots i ens fem escàners per un tub i agafem el programa i ho passem a Rhinos i ja està. Per tant, tenim els escàners, que ara tampoc ens interessa entrar en la tecnologia d'això, senzillament és l'eina que tindrem per després poder modelitzar, perquè això ens generarà imatges 3 dimensions que podrem modelar. Llavors, una vegada podem modelar, què podem imprimir? Bueno, podem imprimir complements que ens ajudaran, vinculat a música parlo, eh? Si ja ho coneixeu, el normal són uns auriculars que es fan a mida, que es dissenyen i tal, i tu t'escanegen l'orella, evidentment, perquè te l'han de fer per tu, i tu dius quin color vols, tal, i per 180 euros, doncs, als Estats Units te l'emportes i escoltes música de conya. És plàstic, eh? Ho sento. Però bueno. Els vinils, aquests s'ha fet, però vull dir, clar, la qualitat, aquí jo no escoltaria res. Arribes a reinterpretar, dir, em sembla que està sonant el Serrat, eh? Però no més. Aleshores, doncs, bueno, però és un intent, esclar, avui dia s'està escanejant i s'està imprimint tot. Aleshores, en aquest cas sí que ha estat interessant, perquè aquest senyor el que necessitava és la boquilla, que jo no sabia com posar-ho, però bueno, la conquilla vaig posar al final, per tocar aquest corn prehistòric i aleshores, com que no hi havia manera de trobar-la tal, doncs la va dissenyar i la va imprimir en impressora digital i a partir d'aquí ha aconseguit doncs, recuperar el so de l'instrument. Aquest és el famós, el 3D Varius, que aquest ja fa 2 o 3 anys que es va fer, aleshores val uns 6.000 euros, però aquest ja està en una fase que a mi ja m'agrada més, o sigui, no és una còpia d'un violí, sinó que és un violí dissenyat en funció del material que ja estàs emprant. Jo sempre poso l'exemple de que quan era molt petit hi havia uns cotxes que es deien 4x4, que l'intermitent apretava un botó i en lloc d'obrir-se un intermitent s'aixecava un bracet i amb una llum. I clar, la gent, no tenia la gent tenia el codi que girar a la dreta, anaves amb bici i aixecaves el braç i volia dir que giraves a la dreta. Per tant, en el procés de disseny, primer imites i després interpretes. Per tant, aquests instruments ja no han imitat el violí, sinó que han interpretat el que és un violí a partir d'uns nous materials i d'una nova manera de fer caixes. Aquí tenim el 3D Varius, amb un mòdic preu de 6.000 euros. Després ja n'hi ha molts, però vull dir, ja anant més endavant, hi ha orquestres, conjunts, que toquen amb instruments digitals, ja. O sigui, pensats amb tecnologia d'impressió 3D, dissenyats així, i en aquest cas doncs, tenen des del teclat, les guitarres, un tambor, vull dir, i ja poden tocar qualsevol cosa. Us he posat un exemple. En totes les proves us poso els links perquè podeu anar allà i escoltar-los i veure com sona tot això. I ara, així molt ràpid, ahir va haver-hi aquí el doctor Sorín, que és de Xipre, i el senyor aquest també té un programa, un dels seus programes és europeu, amb uns partners espanyols que són l'Associació Cultural de Prehistòria de Valladolid i 6 països més. I el seu projecte són recuperar 100 instruments antics
però a partir no solament de pedra, sinó a partir de mosaics, a partir de pintures antigues, etc. Aleshores, dius, és el mateix? Bueno, és el mateix. Uns investiguen un tipus de coses, els investiguen un tipus d'altres. El que passa és que el seu projecte final és aconseguir que sonin, també fer alguna demostració de com sona i després fer uns tallers, unes exposicions, però no van més enllà. En canvi, aquí nosaltres jo crec que podem aportar encara un pas més del que és un projecte d'aquest d'arqueologia. Molts en diuen arqueologia digital, en aquest cas aplicada als museòlegs. Jo crec que mica a mica ens anirem estimant més i ens creurem. Hòstia, si et fot un instrument. Perdó, no l'he tocat, eh? Mare de Déu. Bueno, llavors, què portaríem en aquest projecte, que espero que ara ell us ho expliqui millor, a diferència dels que ja existeixen i que s'han fet? Bueno, per una banda, evidentment, podem ajudar la recerca. Perdoneu, he anat molt ràpid, eh? Fent això. A la recerca, evidentment, tot el que ella diu que fer a mà, en aquests altres programes, doncs tot el modelatge i tot, primer es fa en tres dimensions i aleshores a partir d'aquí es veuen els problemes i tal, i quan ja està tot solucionat s'elaboren els plànols, tal. Aquí els plànols s'han anat fent canviant a mà. Després col·laborar amb la informació i la comunicació, o sigui, el tema TICS. Evidentment, una cosa és el que s'ha fet fins ara i l'altra és entrar ja en el món digital amb tot el que suposa aplicar totes les noves tecnologies. No tant aquí, sinó l'exposició que acompanya aquest producte. L'exposició, evidentment, no solament pot tenir rèpliques dels instruments, les pot tocar tothom, sinó que a nivell d'informació i comunicació tot el tema digital està bastant evolucionat i l'exposició no ha de ser només exposar aquests instruments i explicar la història del procés, sinó que pot anar bastant més enllà i fer que puguin haver-hi hologrames, realitats virtuals, o sigui, es pot recrear absolutament tot el procés, tant metodològic com tècnic, com de qualitats, anàlisis de so, i pot haver-hi com sona aquí, com sona allà, quina diferència hi ha entre els que hi ha avui dia, o sigui, es pot fer moltes coses que a nivell d'una exposició tradicional serien difícils. Millorar la difusió, ja us explico què és el marketing, perquè ja ho sabeu. Crear un producte de tercera generació, bueno, uns parlen de la web 3.0, altres tal, aquí és un producte que tothom podria participar, es podria penjar xarxes, es podria fer interactiu, es podrien fer moltes coses, que seria un producte actual. I després, que és una de les coses que més m'agraden en aquest moment, que és que seria un projecte més accessible i inclusiu. El per què? Bueno, per el que us he dit. O sigui, això és la conya, però vull dir, aquí us podreu acostar i si us deixen podreu olorar-ho. Amb tot el procés de les impressions digitals 3D, una de les coses que aconseguirem és anar a tallers i abans de qualsevol concert o el que sigui, doncs es poden fer els tallers amb objectes rèpliques d'aquests, podem veure com sonen o no, que és el que ens hauria agradat portar, i podrem fer que això sigui molt accessible. I dic inclusiu perquè inclusiu és la paraula aquella que és per tots, o sigui, no és ni per grans ni per petits. Aleshores, jo crec que en aquest món i aquests objectes és necessari que tots tinguem accés amb ells. I aleshores, la tècnica digital jo crec que ens ho permet. Aleshores, jo no acabava, perquè acabo, doncs perquè és tard, perquè el projecte és viu i l'has d'explicar tu, i perquè els instruments em sembla que ja s'han despertat, han estat aquí entrenats una mica, s'han adormit una mica, però ara ja estan a punt de parlar ells i el seu autor. I res, moltes gràcies. Sí, sí. Ja pots venir, ja. No.
Bé, bona tarda. Moltes gràcies per la invitació i per la presentació, Joan, tot i que, com pots esperar, us deia, el torn de rèplica serà implacable. La veritat és que, tot i que no t'ho creguis, em va entusiasmar molt el fet de poder reproduir, ja ho coneixia evidentment, les impressores 3D, però sincerament no se m'havia passat mai pel cap que poguessin servir per reproduir instruments, i ara us en parlaré dels instruments medievals, i trobar-hi una utilitat. Hi ha una fotografia que has passat aquí, que és aquest corn, i que justament és una de les moltes coses que farem amb aquestes impressores 3D. Jo us parlaré de coses, doncs, no de tecnologia, sinó explicar què és la portalada de Ripoll una mica més a fons, explicar-vos com hem fet el projecte. M'ha agradat molt també la presentació que has fet sobre el producte cultural. Jo sóc un purista, llavors quan parlen de producte cultural ja t'agafa aquella por i, bé, i renegues, etcètera, etcètera. Però és cert que, malauradament, el segle XXI és com és, i si aquella cosa que tu estàs fent no la transformes en un producte, i evidentment el que has dit de turisme, difusió, promoció, si no hi ha això, pot ser la persona més sàvia del món, tenir la cosa més interessant del món, però allò no ho veu ningú i no va enlloc. I un dels motius, un d'ells, dels que, doncs, em sento orgullós d'aquest projecte, és precisament que hem sabut donar-li aquesta vessant. Quan amb programadors de festivals de música els dius que cantaràs música medieval del segle X al XIV fet a Ripoll, el primer que diuen és: i això la gent què diu? Perquè és una música difícil d'entrada. És un tipus de música, és un tipus d'instruments els quals, per la distància temporal, ens hi sentim lluny, tant a nivell de sentiments com intel·lectualment, com la llengua en què es canta això, com quan parlem que és música religiosa, doncs molta gent evidentment diu: ui, mare de Déu, o sigui, religiós, del segle X, en llatí, saps què? Anem a fer una altra cosa. I és normal perquè estem parlant de mil anys d'història, o sigui, han passat mil anys d'història i ara som en un altre lloc. Llavors, transformar tot això en un producte que a més la gent de tant en tant et pagui per cantar, doncs és un repte enorme. Quan es parla de drons, d'impressores en 3D, tot això és molt atractiu i la gent ho compra, però quan parles de fer aquest tipus de coses, us asseguro que és una odissea, una veritable odissea. Però bé, a banda d'això, i d'explicar-vos un petit resum de què va ser aquest projecte, us volia parlar de la portalada dels instruments i que veieu, doncs, quin és el treball que estem fent i quina és la fase en la que som ara mateix. La portalada de Ripoll és una fotografia, i aquí tornem a trobar-nos amb el que estaves explicant tu, tal qual, és una fotografia d'allò que passava cap a l'any 1150 a Ripoll. No tenim fotografia digital, tenim escultors, i aquesta gent agafen i fan una portalada amb motius bíblics, evidentment, però s'inspiren o copien directament els vestits, els instruments, les eines, els animals, tot allò que passava en el seu entorn, en aquest cas Ripoll. Per tant, tenim una fotografia enorme, fascinant, de 5 o 6 metres d'alçada, per no recordo quants d'amplada, que allà hi està captat el Ripoll i el Ripollès, i per extensió, doncs, l'Europa medieval, l'Europa del segle XII. En aquesta fotografia hi han quedat retratats prop de 40 instruments musicals. Quan els medievals volen reproduir, per exemple, la cítara que tocava el rei David, el rei jueu David, doncs, de 8 segles abans de Crist, no reprodueixen, evidentment, perquè no en tenen ni idea de com és la cítara que tocava el rei David, sinó que reprodueixen aquell instrument que ells pensen que s'hi devia semblar una cítara, i fan una arpa medieval, etcètera, etcètera. O sigui, això per cadascun dels 40 instruments que hi apareixen. Passen mil anys, aquella fotografia queda allà congelada, i passen guerres, incendis, destruccions, saquejos. Com a anècdota, abans, durant la Guerra Civil, tapien tota la portalada per protegir-la. Després de la Guerra Civil la tornen a destapar. O sigui, és una paret amb una fotografia, doncs, que ha aguantat mil anys. Aviam si els vostres instruments de plàstic aguanten mil anys. D'acord? De moment en portem mil d'anys amb aquests instruments. I què fem nosaltres? Els despertem. Diem aquesta fotografia, els agafem i els reproduïm. I a partir d'aquí és on ja entra la part musicològica. Aquesta és la portalada. Aquí tenim situats en colors, com a curiositat, perquè veieu on hi apareixen instruments. Tenim
a part la franja aquesta verda, els ancians de l'Apocalipsi, aquí tenim una escena del rei David, aquí tenim el rei David envoltat dels músics, un calendari, etc. Ara us ho explicaré més en detall. Els ancians de l'Apocalipsi, que és la franja aquesta verda, doncs hi apareixen, l'Apocalipsi parla de que hi van i de que hi havia 24 ancians que sostenien les cítares i les copes. Doncs tenim a cada ancià amb una giga, que és un d'aquests instruments que veurem després, i una copa amb els perfums. Són totes aquestes escenes. Tenim el rei David i els músics. Aquí és el text de la Bíblia, parla de la tuba i el salterio, la cítara, el tímpano, coro, etc. I aquí els veiem, David al mig, la campana, la flauta de pan, una viola, un corn, evidentment molt desgastats, pel temps, per la qualitat de la pedra també. Nabucodonosor i els músics, els qui coneixeu la Bíblia o en sou aficionats, doncs aquestes imatges us sonarà. Si no sou gaire aficionats, doncs Nabucodonosor és aquell que va fer una estàtua de fang i van dir que tots els seus súbdits l'havien de lluar, i en aquesta escena diu, llavors va fer cridar els músics i els músics van i aprofiten l'escena amb els músics per retratar com eren aquests músics. Són aquests quatre. Aquest és el rei, l'estàtua de fang i dos músics. El pastor tocant el corn a dins d'un calendari, a la porta del monestir hi ha tota l'entrada és un calendari, cada mes. I a cada mes hi ha les feines que es feien. Doncs al setembre la verema, a l'octubre donar a menjar els porcs, i en aquest cas tenim el pastor tocant el corn. El pastor, i a sota hi ha un porc, és un pastor de porcs. El corn és això que veiem aquí. Parlo dels corns perquè per mi és una de les peces més fascinants relacionades amb el que vosaltres us dediqueu, que és la tecnologia. I després en parlaré molt breument. No conservem cap instrument de corda com aquests que veiem. Aquí no en tenim cap de l'edat mitjana. Tenim un Stradivarius del segle XVII, tenim clavicèmbals del segle XVIII. Els instruments més antics que tenim de corda doncs, són del segle XV-XVI, complets, però d'instruments medievals no en tenim cap arqueològicament, no en tenim molt pocs. Sí que tenim corns, o sí que tenim una flauta de pan. Agafar un corn, entre cometes, de veritat, de l'època, escanejar-lo i reproduir-lo tal qual és fascinant. I poder tocar amb aquell corn, ni que sigui de plàstic, però que és aquella còpia exacta, que no ha hagut de fer un lutier, sinó que és una còpia exacta, serà una de les tasques que farem. Un corn o diferents corns. Aquí tenim l'escena dels músics acompanyant l'arca, doncs també hi apareixen tots aquests. Aquí, com a curiositat, la presència d'instruments, això us dic, són 40, n'hi ha alguns que estan molt desgastats. Hi ha la campana, la fídula, l'arpa, el corn, la giga. I ara us parlo una mica dels tres. O sigui, com arribem fins aquí? Nosaltres, us ha explicat el Joan, us explico jo, hem agafat aquests instruments i els hem reproduït. Tenim tres fonts per saber com reproduïm aquests instruments. O sigui, quan jo veig aquesta fotografia d'aquesta viola, per exemple, dic, bé, però com era la viola medieval, de veritat? O sigui, això és una escultura, però em falten molts enemies per conèixer. La primera font per recrear aquests instruments és l'arqueologia. Per tant, anar a quins instruments ens han pervingut d'aquesta època. Per tant, quines violes, quines arpes medievals, quines flautes de pan, quines campanes ens han passat el temps i encara els podem tenir en un museu. Ben bé són molt poques. Per exemple, això és una flauta de pan viking del segle X que va aparèixer dins d'una torbera. Són instruments que quedin sencers, són molt, molt estranys, són molt escassos. Aquest és un dels pocs exemples. L'arqueologia, per tant, és la primera de les fonts. Si tu tens un instrument del segle XII, doncs ja no cal tenir gaires hipòtesis. Els instruments eren així, o si més no, aquest instrument era així. La segona de les fonts és les fonts documentals, per tant, textos, tractats que ens expliquin com eren aquests instruments. Malauradament, a l'època n'hi ha molt pocs i no donen detalls de com eren aquests instruments, tret també d'algunes excepcions com aquest del segle IX, que és un còdex àrab, en el que s'explica com és el llaüt i explica les proporcions del llaüt. Fixeu-vos, tothom coneix el llaüt, la forma. Aquí hi ha tota una sèrie de proporcions matemàtiques, proporcions sagrades,
a més, que s'utilitzaven també doncs, per fer les catedrals. Per tant, els medievals de rústics no tenien res, és com ara, n'hi havia de rústics i n'hi havia de molt cultivats, i utilitzaven proporcions matemàtiques sagrades amb les cordes. Era un acte, doncs, de, quan marcaven els fonaments d'una catedral, era un acte sagrat. La terra reprodueix l'harmonia de la terra, reprodueix l'harmonia del cel. I, per tant, qualsevol objecte que nosaltres fem a la terra, sagrat, important, de qualitat, ha de conservar també aquestes proporcions per ser vell. Aquí tenim un exemple magnífic d'un còdex àrab. Per tant, les fonts documentals en tenim algunes, però molt poques. Tenim també alguns documents que no parlen directament sobre com es feia aquest instrument, però que ens el citen. Per exemple, diu, van aparèixer uns juglars que tocaven la cítula i feien molt soroll. La cítula, doncs vol dir que la cítula era un instrument que sonava molt fort. O van venir uns juglars de França que tocaven la viola d'una manera molt dolça. Doncs amb la viola podien fer un so molt dolç. Són comentaris d'aquest tipus. La tercera d'aquestes potes és, o són els instruments folclòrics. Constitueixen d'alguna manera fòssils. Alguns instruments medievals s'han conservat com les espècies animals. Algunes es transformen, altres desapareixen i s'extingeixen, i d'altres pràcticament no canvien. Doncs, en el cas dels instruments medievals tenim el mateix. Tenim instruments que han desaparegut, que es tocaven a l'edat mitjana, la rota, per exemple, i que es van deixar de fer i ja està, han desaparegut, no les hem tornat a veure més. D'altres que s'han conservat molt semblants, com la giga, i d'altres doncs, que han patit transformacions. En aquest cas tenim, això és una fotografia d'un, això es diu Korytkové husle, és un instrument eslovac, que encara es toca i que està construït exactament amb la tècnica medieval. Nosaltres, per ser molt simple, us diré, si volem fer una guitarra, la guitarra està construïda amb peces que s'enganxen. Són tot planxes, diguem-ne, enganxades, encolades, i amb allò fas un instrument. Aquests instruments antics són, es diuen monòxils, per tant és un tros de fusta, com això, un tros de fusta des d'aquí fins aquí, i s'excava, es fa com una escultura. O sigui, tot això és d'una peça i és com un esclop. Un esclop que hi fas el forat i poses una tapa. Aquesta manera de construir instruments s'ha conservat doncs, a l'est d'Europa, o a Geòrgia, o a la part asiàtica, encara es fan així. I fins a Espanya, per exemple, a Astúries, a Catalunya això ha desaparegut pràcticament, els rebequets, però és una tècnica doncs, que com a fòssil s'ha conservat. Per tant, amb aquests tres elements, jo no tinc, aquí hi ha un exemple, veieu? La gadulka búlgara, la lira grega, és un instrument molt i molt semblant a la nostra giga. És emocionant pensar que aquest instrument que tenim a Ripoll en el segle XII i que aquí no tenim cap referent, el més semblant amb això a Europa occidental seria un violí, els senyors de Bulgària l'han seguit fent com si res, no ha passat de moda. Gent fidel a la moda, d'acord? La lira grega, fixeu-vos, és molt, molt semblant. És el mateix? No. La lira grega doncs, té unes cordes simpàtiques metàl·liques, té ànima, sona molt més fort, és una altra història, però la construcció, la forma, ha romàs imperturbable durant mil anys. I això, a la gent que ens dediquem a aquestes coses, ens emociona. Aquí tenim altres exemples, fotografies antigues, el rebel asturià, fixeu-vos també és el mateix tipus de construcció, o el rebel de les Alpujarres, que és un instrument a mig camí entre aquests i la rebava marroquina, doncs mitja tapa de pell i mitja de fusta. També és acabat com un esclop. L'altra font, la iconografia, o sigui, les imatges que s'han conservat, el cas de la portalada de Ripoll. Agafar aquestes imatges i intentar copiar-les. Amb les tres potes, com us dic, barrejant les restes arqueològiques, la documentació i la iconografia, ens podem fer una idea de com eren aquests instruments. Total, no. Vull dir, no sabrem mai al 100% com eren, com sonaven aquests instruments, però es tracta d'afinar cada vegada més. Els primers instruments còpies que es van fer medievals, cap al segle XIX, quan va començar doncs, la moda d'intentar veure com era tot això de la mitjana, amb els arquitectes com Viollet-le-Duc, que va començar a dir com era Carcassona i es va inventar aquella Carcassona imaginària, doncs es van començar a fer instruments que podien ser medievals. El mateix Viollet-le-Duc fa un diccionari
amb dibuixets de coses, de vestuari, de mobiliari, d'arquitectura, i també s'interessa pels instruments. Des del segle XIX fins ara això ha canviat, cada vegada anem afinant més, cada vegada anem buscant més elements que ens donin com era aquesta música. Molt breument, parlem-nos d'aquest projecte, amb totes aquestes idees al cap. Fa 3 anys vaig presentar un article al Simpòsium Internacional de la Portalada de Ripoll, va agradar molt, i em vaig engrescar a dir, doncs ara fem els instruments, intentem recuperar aquests instruments, aviam com eren. Vam muntar un taller a Ripoll amb la col·laboració d'uns lutiers asturians, Carlos Ardura, i amb aquests lutiers vam fer un taller obert al poble. Primer repte. Li dius a l'Ajuntament que faràs un taller per reconstruir instruments medievals al mig del poble. I no només no ens van expulsar del poble, sinó que a més ens van deixar a la sala i va dir, bueno, feu. I durant 10 dies hi van passar 1.000 persones. Primer curiosos, llavors hi tornaven l'endemà, venien a escoles, venien a instituts, venien investigadors a conèixer-nos. Vam tenir, doncs, això, imagineu-vos, 1.000 persones en 10 dies que s'acosten als instruments medievals. Aquí tenim imatges perquè us pugueu fer una idea. Vam utilitzar l'ordinador, alguna vegada. Ells, jo no ho hagués fet, però ells si volien. Vam fer uns plànols, aquí a la fusta. Són fotografies perquè entreu una mica amb aquesta història que us explico, el taller, les eines. Aquí podeu veure doncs, els instruments més en concret, no em vull estendre gaire, la giga. Utilitzem, comparem la giga de Ripoll amb gigues d'altres llocs. Fixeu-vos en aquestes més detallades. És aquest que us he explicat abans. Imatges del procés. El procés comença així, amb el tros de fusta, es fa un forat i se li va donant forma. Podeu veure tota l'evolució. La viola o fídula també la tenim aquí. Mirem altres exemples de més ben conservats que el de Ripoll, el Pórtico de la Glòria, les cantigues. El mateix tipus de treball, és un instrument d'una peça, monòxil. L'arpa, que també podeu escoltar. Altres exemples d'arpa, de la iconografia. El treball. La flauta de pan, que no la tenim avui, perquè és complicat aplegar tots els músics. En total són 8 músics que interpretem això, més una coral, i avui, evidentment, en un petit format i no podem ser-hi tots. Altres exemples de flautes, en aquest cas, amb la sort que tenim, la de veritat, diguem-ne una de les de veritat, que es va conservar amb fusta. Aquesta és la nostra. La rota, que tampoc no tenim, que ara està viatjant cap a Londres, que és semblant a l'arpa. Aquest és un dels instruments que es van extingir. Igual que l'arpa ha evolucionat, doncs aquesta no se n'ha sabut mai més res. És això. I aquesta és la col·lecció, no pas completa, perquè falta la flauta de pan, falta la campana i falten els corns. No contents amb aquesta gosadia, de dir ara farem això, també se'ns va acudir. Doncs tenim un monestir de Ripoll en el qual, durant, com us deia, des del segle X al XIV, com a mínim, va ser un centre de referència internacional, a l'alçada doncs, de París, en quant a còpia de llibres. El seu escriptori doncs, es va copiar llibres d'astronomia, de la ciència de l'època, de música, evidentment. Veritables joies, malgrat les destruccions, els incendis i els saquejos, encara es conserven moltes partitures a la Biblioteca Nacional de França i a l'Arxiu de la Corona d'Aragó. I vam reproduir aquestes músiques, algunes de les quals són les que us cantarem avui. Aquí teniu les partitures. Els primers tractats de música, que són del segle X, els tenim a Ripoll, els tenim copiats a Ripoll. Obres com els Carmina Burana, els famosos Carmina Burana, també estan copiats a Ripoll. I de fet, una de les cançons del Carmina Burana només coneixem la música gràcies al manuscrit de Ripoll. En fi, un veritable tresor. I amb això crec que acabo. Moltes gràcies. M'he descuidat. Expert i musicòleg, com ja heu vist, no cal dir res més amb l'exposició que ha fet. Passem doncs al concert, si voleu. Gràcies.
Sí, us presento primer només un parell de coses. Aquests instruments tenen un problema, bueno, tenen molts problemes, evidentment, però un d'ells greus és les cordes que són de budell i els canvis de temperatura, humitat, tot això, es fan que es desafinin molt. La diferència entre una guitarra amb cordes de nylon o això és enorme. Per tant, ara haurem d'estar una estoneta afinant, si us voleu relaxar després d'aquesta carregada medieval, us 5 minuts ens deixeu afinar. Després, parlant sobre el programa demà, com us comentava, això és un concert que fem de gran format, que hem estrenat a Ripoll, que hem fet al Festival de Música Antiga dels Pirineus i que, amb molt del suport del Joan, s'està convertint en un procés, en un projecte europeu que ben aviat en tindreu notícia perquè viatjarà per ciutats importants del món. Per tant, com us dic, és una coral, són 8 músics, no tothom toca aquests instruments, per tant tenim un que és a Londres, un altre que era a Madrid, ara és a Colòmbia, en fi, que costa molt de muntar això i requereix doncs, fins i tot una despesa econòmica, perquè no dir-ho, molt, molt important. Per tant, hem intentat, sent fidels al projecte, que pugueu escoltar aquestes músiques, que pugueu escoltar aquests instruments, però no tots els instruments que veureu aquí són de Ripoll, aquests tres sí i l'arpa també. Hi ha una cítula que no és ben bé medieval, hi ha aquesta altra cítula que és una còpia del Palacio Gelmírez, però que no està dins del projecte de Despertar Instruments Adormits, això és de Santiago de Compostela, i aquella viola de roda, que és una còpia de les Cantigues de Santa Maria. Per tant, aquests dos instruments són medievals, però no són de Ripoll. Aquell instrument és medieval, però més modern, i la resta, a part del pandero també, sí que són de Ripoll. I llavors dir l'altra cosa, per una banda els instruments, per l'altra banda apareix l'Oriol Casadevall, la Lucía Samitier i jo mateix. També tenim l'Arturo Palomares, que a l'últim moment ha volgut ser amb nosaltres i que estem molt contents. Teníem el dubte de quins instruments faríem, de si tocaríem els de resina o tocaríem els... Per tant, us demano disculpes en aquest sentit per una mica de pressa a l'hora de muntar el programa i de muntar la formació. I per acabar, hi ha dues peces en el programa, que són, en primer lloc, la darrera de totes, la tipografia ha fet que això de Cruz Trobar Ensemble és el nom que hem posat en el conjunt, no és una peça, és el nom, i després l'anterior, ara l'Ausets, en un de Sant Joan de les Abadesses, no el cantarem, donat que ha vingut l'Arturo, farem una que és de Ripoll, que és el Chedid Frigus, que és un cant... Bé, us l'explico ara, així no vaig fent interrupcions. És un cant meravellós, és un cant d'origen popular que diu s'acaba el fred, arriba la primavera, ja no caldrà que anem a buscar un mal dia per cantar això, ja no cal que anem a buscar la llenya al bosc. La gent del Ripollès doncs, sabem el com és de dur l'hivern, i la d'Osona també ho sabeu. S'ha acabat l'hivern, no cal anar a buscar llenya al bosc, estiguem contents i és un cant de joia. Sobre aquesta música popular que diu això, i que és un cant que jo imagino cantant doncs, pels homes rudes del Ripollès baixant de les muntanyes, els monjos del monestir, molt llestos i com segueixen fent fins ara, agafen i posen una lletra religiosa sobre la Setmana Santa i transformen aquesta fusta del bosc que ja no hem d'anar a buscar amb la creu de Jesucrist, amb la fusta per la qual Jesucrist ens va salvar. I canvia absolutament, tot i que la música és la mateixa, però canvia absolutament el to de la cançó. Per tant, una primera estrofa que no té res a veure amb la resta de la cançó, un ritme molt viu, molt alegre, però que si entenem el llatí, en aquest cas millor que no, perquè és un text molt avorrit, doncs va explicant la passió de Jesucrist i coses encara pitjors. Moltíssimes gràcies. Després, al final de la intervenció, podeu acostar-vos a no tocar els instruments, però sí imitar-los, i fer les preguntes i comentaris que us vingui de gust. Moltes gràcies.